Pedri amb Lamine Yamal amb Rafinha, la centrada, la despenja Íñigo, la rematada, gol! Gol! D'aquí! A veure si ho endevineu! D'aquí! D'ell, evidentment, del Nou, evidentment, d'en Robert, evidentment, de la Fera, evidentment, de Lewandowski, evidentment! Si aquest és un davanter en decadència, benvinguda decadència! Minut 8 de la primera part, ha aparegut el Nou, un Nou veritable, un Nou de tota la vida, un Nou ben col·locat, un Nou que no perdona, un Nou que marca la diferència. Robert Lewandowski, amb el Nou a l'esquena, el dorsal del Nou de tota la vida, primera que toca en condicions a prop de Nilan, la caça i barraca. Gol del Barça, gol d'ell, del Nou, d'en Robert, de la Fera. Sevilla 0, Barça 1. Koundé li torna la pilota a Covarsí, situat al cercle central. Es queixa Rafinha perquè no li ha fet la passada. Calma. Íñigo amb Valde ja a l'extrem, encara Valde, continua Valde, se'n va cap a dins Valde la deixa per Pedri a prop de l'àrea, pica la pilota, la rematada, gol! D'arribar i moldre Fermín! Gol! Fermín! La passada torna a ser deliciosa, la passada a l'interior de l'àrea de Pedri és una passada absolutament meravellosa, és perfecta, precisa i preciosa. Hi anaven dos jugadors a la rematada, un era la Fera i l'altre Fermín, qui remata amb la closca és el 16, arribar i moldre Fermín, 2 de la segona part, primera pilota que toca, primera pilota barraca, Sevilla 1, Barça 2, Fermín. Té la pilota De Jong en horitzontal cap a la dreta per Covarsí feta la pilota per Rafinha a la frontal, el dribbling de Rafinha, el xut amb la dreta, gol! Preciós, gol de troca i mocador de Rafinha, que rep a la frontal de l'àrea, es gira, dribla el defensa, la pilota li queda a la dreta, però ell diu, i què? Soc esquerrà i què? La rematada amb la dreta, boníssima, impossible per Nilan i gol. Gol del Barça, gol de traquinya i mocador de Rafinha, 10 de la segona part, Sevilla 1, Barça 3. Un minut i mig i sabrem quan s'afegeix. El Barça guanya 1-3, està jugant amb 10, han expulsat Fermín, que no podrà jugar dilluns 17 contra el Rayo. La centrada de Rafinha, Olmo que no pot rematar, Eric Garcia, sí, gol! Gol! Garcia. Les centrades de Rafinha tenen una transcendència en el joc que fa federat. És impressionant la capacitat que té per centrar de nassos aquestes faltes laterals o bé als corners. La rosqueta és boníssima, al segon pal apareix Eric Garcia, remata de cap absolutament desmarcat i marca el quart. Menys d'un minut per arribar al 45 de la segona part. Sevilla 1, Barça 4, aquest Barça vol la Lliga.